50 anys són 50 anys. En aquests 50 anys el que és fonamental perquè una empresa duri 50 anys i més és el lideratge, és les persones que es posen al capdavant de l'empresa, no? I que són capaces de prendre a vegades decisions que tenen un cert risc perquè d'alguna manera segueixen una visió, són una miqueta visionaris, no? Aquest és un exemple clar d'això. O sigui, és apostar per una zona en un moment, fa 50 anys, en la que no hi havia gairebé res. I en canvi l'Agustí i el seu pare varen apostar i aquests són els resultats, no? Doncs bé, des d'aquí molt contents de poder comptar amb establiments amb aquest llegat, que al final és un llegat familiar i és el que representa tot aquest esforç diari d'una botiga, d'un negoci familiar que va iniciar fa uns anys i avui en dia encara més, amb els temps canviants que hi ha, que aquests negocis tinguin aquesta continuïtat requereix de molts valors i de molts esforços i ens assumem en aquest reconeixement que fa la cambra, que creiem que és molt merescut i és interessant de fer per promoure que hi hagi aquest tipus d'establiments que puguin durar tots aquests anys amb aquesta qualitat. L'any 73, quan vam venir aquí, era un descampat, això. Hi havia 4 negocis oberts i érem sols, aquí foscos, sense ningú, amb llum, quasi bé sense llum. Una botiga de souvenirs de l'època que hem anat evolucionant a el que som avui, però amb molt d'esforç per part dels pares, moltes hores, molt de sacrifici i valentia, moltes penes també, perquè si no, sense penes no hi ha evolució. Nosaltres aquí sempre descrivim el comerç com un lloc que no tan sols és un lloc de transacció econòmica i de donar diners per un producte, sinó que és alguna més, has de donar un servei, has de donar una qualitat, has de donar Les botigues tenen vida, i és això el que el comerç intentem donar.